Tots els divendres a la nit. Deixa'm entrar a casa teva. No hi ha cap dubte que d'alguna manera surt de la zona de confort que m'adonava negats. De fet, la primera cançó comença a capel·les. És com una declaració d'intencions. No? Aquesta és la meva veu i diu deixa'm entrar a casa teva, deixa'm mostrar-te la meva música i comença a capel·les. Com un botxí carregat de culpa. Han passat 9 anys d'ençà que José Juan Humbert va començar a compondre les cançons que ara publica a Fragments, un disc conceptual que ha cuinat a foc lent acompanyant els seus amics denegats i que parla del cicle de la vida i sovint de la seva vida personal. Un discurs que es fila també amb les il·lustracions que Maribel Castells ha creat per a cada cançó. Tenen certes pinzellades autobiogràfiques, per exemple, dedico una cançó a les meves filles, hi ha una cançó sobre el naixement, sobre la infantesa, sobre la mort, però són cançons que o bé per temàtica o també per musicalitat encaixaven molt més a un projecte personal. Distingida audiència, comença la funció. Fragments amaga 10 talls que Humbert ha enregistrat a l'estudi del guitarrista Xisco Tous, productor d'aquest disc ple de passatges estrictament instrumentals poc habituals a la música pop moderna. El disc ja està disponible a totes les plataformes digitals i també a les botigues. Per escoltar-ho en directe, però, haurem d'esperar el 4 de novembre per al concert de presentació que serà al Teatre de Pedra. No frisa que s'acabis, que ha passat mala nit. I d'un bagul que sembla que no tingui fons. Objectes d'altres mons. Mirant boca badats aquest